La Women Resa Food participa fins aquest diumenge 17 de març en una nova edició del Saló de l'Ensenyament, un saló que serveix per informar futurs possibles alumnes de l'oferta d'estudis de grau i dels cicles formatius de grau superior que imparteixen la Facultat de Ciències de la Salut i la Facultat de Ciències Socials i el Campus Professional Women Resa en els seus tres àmbits d'expertesa: salut, empresa i educació. El saló és també l'aparador de les novetats que la universitat ofereix de cara al proper curs, entre les quals hi ha l'aposta dels estudis de ciències de la salut per la simulació interprofessional i el desplegament del segon curs del grau en gestió de la societat digital, que posarà en marxa les pràctiques remunerades en empreses. Bé, aquest any esperem que la fira sigui tan bona com els darrers anys. Nosaltres presentem alguna novetat i esperem també que l'empenta del jovent doncs torni a inundar tot aquest esdeveniment, i especialment amb nosaltres, no?, que pensem que fem una bona feina. Potser la novetat més interessant és el grau que oferim en gestió de la societat digital, que és un grau nou, que l'any passat el vam presentar aquí, però encara no estava aprovat, per tant, no, aquest any està aprovat, i ja tenim matrícula, però és el segon any que el fem, i és un grau que barreja temes d'empresa, temes de món digital, tecnologia, i també anàlisi de dades. És un grau que hem fet de zero, pensant que l'empresa ens demanava moltíssim un perfil híbrid, un perfil de gent que pugui gestionar projectes digitals a dins l'empresa. Els graus en infermeria, podologia i fisioteràpia de la Facultat de Ciències de la Salut de Manresa, així com els de medicina, faran un pas més a partir del proper curs en l'aprenentatge en entorns interprofessionals. Ho faran en el marc del CISARC, el Centre d'Innovació en Simulació, on ja s'estan fent algunes iniciatives en aquest sentit. Així, s'intensificaran i formalitzaran les sessions formatives amb la participació d'alumnes de diferents especialitats que cooperen, tal com hauran de fer-ho en el futur com a professionals de la salut. En l'àmbit de ciències de la salut, també una altra de les novetats de cara al proper curs és que els estudis del grau en logopèdia consolidaran l'ús d'un nou aprenentatge, el Canvas, que integra i incorpora diferents eines d'interacció entre professorat i alumnat, amb vídeos i diferents formats de feedback i retorn, entre altres, amb l'objectiu de fer més fàcil i eficient el treball col·laboratiu. Una de les principals novetats per al curs que ve és que per accedir al grau de mestre en educació infantil no serà necessari superar prèviament les proves d'aptitud personal, les PAP. La UBIC-UCC està en procés de flexibilitzar el moment d'assoliment de les PAP a partir del curs 2024-2025. Els estudiants s'hauran d'examinar d'aquestes PAP, però en el cas de no aprovar-les, abans d'iniciar el grau podran cursar-lo igualment i les hauran de superar en el transcurs dels estudis. A més, aprovar la convocatòria pública de les PAP serà condició indispensable per aprovar dues assignatures de primer curs.